Hola de nou, classe! Continuem amb vídeos de repàs curtets per a alumnes de tercer d'ESO de l'Institut Els Alfacs. Avui explicarem quan una reacció pot ser visible. Donarem uns exemples de quan no es pot veure tan fàcilment que hi ha hagut reacció i explicarem també els components d'una reacció química. Com a exemples de canvis deguts a una reacció que podem veure fàcilment tenim canvis de temperatura, que poden ser endotèrmics quan la temperatura baixa o exotèrmics quan puja. També tenim canvis de color, canvis que produeixen alguna olor i quan es formen precipitats, que és quan un dels productes d'una reacció en una dissolució és un sòlid. Com a exemples de canvis que no podem apreciar fàcilment tenim els canvis de pH, que es poden fer visibles si tenim un indicador, que és una substància que canvia de color segons el pH. Canvis en la conductivitat elèctrica i canvis en el punt de fusió. Per exemple, quan l'aigua porta una concentració de molècules dissoltes molt gran, el seu punt de fusió de passar de sòlid a líquid pot arribar a ser menys 10 graus en comptes de 0 graus, com pensem. Ara anem a explicar els components d'una reacció química. Els reactius i els productes ja els sabeu. Tenim també els coeficients i els estats físics. Els coeficients ens indiquen quantes molècules de cada reactiu intervenen i quantes de cada producte. Els estats físics poden ser sòlid, líquid, gasós i en dissolució o aquós. Això és tot. Fins una altra.